Hola, bona tarda. La meva intervenció serà un xic diferent, perquè no tracta de col·lectius, sinó d'un cas molt concret, però jo crec que poc conegut, però jo penso que té un cert interès, perquè és el cas d'un exili del 36, però que es passarà els 3 anys de la guerra fent política i fent negocis gràcies a la guerra. I que, evidentment, és bastant excepcional perquè dubto que hi hagi cap català que hagi fet les coses que va fer Joan Ventosa i Calvell durant la guerra, que són molt poc conegudes. He pogut accedir a la seva correspondència de guerra, bastantes cartes, centenars, amb diferents dirigents de la Lliga, sobretot en Cambó i amb altres, i això m'ha permès reconstruir molt la seva vida durant els 3 anys de la guerra. Torno a dir, serà un exili atípic. Joan Ventosa, com saben, és el número 2 de la Lliga, és un home de la generació de Cambó, viurà una mica més anys, morirà l'any 55. Ell va ser diputat de la Lliga des de 1907 pràcticament sempre, llevat del 31. O sigui, totes les eleccions de la monarquia, després el 33 i el 36, és diputat. I va ser ministre de la Corona 3 vegades, ministre d'Hisenda en García Prieto. És el primer home de la Lliga que és ministre l'any 17, octubre del 17, el govern García Prieto, ministre de Prohibiments en Maura 1918 i ministre a l'últim govern de la monarquia, el de l'almirall Aznar, és el ministre d'Hisenda. Per tant, és el ministre en l'últim govern de la monarquia. A més d'això, és un gran home de negocis. En Cambó ha col·laborat a la creació de la XADE, de la qual és vicepresident. És membre del Consell d'Administració del Gran Holding Internacional de la Sofina. És president d'una companyia elèctrica, Luz y Fuerzas de Levante. És president de la barca Marsans. És vicepresident del Banc Vitalici. I té una fortuna considerable gràcies a aquests negocis. L'any 36, el juliol, està a Madrid perquè és el portaveu parlamentari de la Lliga als Corts. I, per tant, viu, està fins al 15 de juliol, fins al dia de l'assassinat de Calvo Sotelo, i després ve el cap de setmana a Barcelona i gràcies a això no li agafa Madrid. S'escaparà, com ha explicat l'Arnau González Vilalta, disfressat. Ell era molt més pessimista que Cambó, la seva correspondència just del 17-18 de juliol, mentre el Cambó no creia possible una militarada i fins i tot la creia inoportuna. El Ventosa era molt més pessimista i creu que la situació és caòtica. Ell viu a Madrid, diu l'ambient de Madrid és irrespirable i això acabarà malament. Tu veus massa des de Barcelona, però des de Madrid això porta a l'enfrontament. Va poder fugir a França i durant la Guerra Civil viu normalment a Brussel·les, on està la seu, s'ha traslladat de la XADE i de la Sofina, però farà viatges molt importants a París, a Londres, a Roma, a Zúric i fins i tot a Berlín per entrevistar-se amb autoritats econòmiques i polítiques d'aquests països, sempre fent gestions a favor de la causa franquista. Jo parlaré de 6 fets concrets de la seva actuació, que és molt llarga. En primer lloc, les seves entrevistes amb Franco, l'any 36. En segon lloc, les gestions econòmiques internacionals que li encarrega Franco a fer el Ventosa. En tercer lloc, els plans que té i que pacta, en teoria, amb Franco per què fer amb Catalunya quan acabi la Guerra Civil. I la visió del Ventosa sobre com ha de ser el nou règim. En quart lloc, ja més conegut el tema de les activitats de propaganda política a favor de Franco organitzades des de l'oficina que munten a París en Cambó i el mateix Ventosa i que porta el Joan Estelric. En cinquè lloc, com es preocupa de salvar els negocis de la XADE durant la Guerra Civil, que poden quedar molt afectats per la guerra.
i, finalment, la conclusió, com es veuen frustrades les seves aspiracions polítiques a partir de l'any 1939. En primer lloc, visites a Franco. Hi ha gent de la Lliga que ja té contactes amb els franquistes des dels primers dies de la guerra. Sobretot el Pep Bertran i Musitu, que serà l'home dels serveis d'espionatge, del CIFNE, és un home que està des dels primers dies ja en la zona franquista. També el seu fill, el Felip Bertran i Güell, que està instal·lat a Salamanca portant els serveis de sanitat de l'exèrcit franquista, un dels que ho porta, i el cosí d'aquest, el Santiago Güell i López, el germà del conte de Güell, que també està a Burgos. Aquests mantenen contacte estable amb Ventosa i la gent de la Lliga, i també el banquer, el Pepe Garí Jimeno, el de la banca Arnús Garís, que és dels primers proms econòmics que va veure el Cabanelles i el Moles, i el Mola ja a començaments d'agost de l'any 36. El 28 de setembre del 36, Ventosa rep una invitació per anar a Burgos a entrevistar-se amb els militars. 28 de setembre, el Franco encara no és el caudillo, serà l'1 d'octubre. El criden perquè el necessiten. Tindrà 3 entrevistes amb Franco. Una a començaments d'octubre del 36, una altra a començaments de novembre del 36 i la tercera a començaments de desembre del 36. I cap més. Totes al 36. S'entrevista amb Franco, amb el Nicolás Franco, que fa de factòtum i braç dret del Franco, amb el general Dávila, que és el que fa de jefe de la Junta Tècnica, amb Mola, en el primer viatge, i també amb gent que porta afers econòmics, el Joaquim Bau Molla, el carlí català, que és el que farà, diguem-ne, de l'equivalent a ministre de Comerç i Indústria de la Junta Tècnica, i amb el financer Andrés Amado, que fa d'Hisenda. També s'entrevistarà amb autoritats del Banc d'Espanya, amb Demetrio Carceller, que fa de segon de bordo del Joaquim Bau, el que després serà ministre, el Terrasenc, que serà ministre d'Indústria i Comerç del 40 al 45. Mai més serà cridat per Franco després de l'entrevista de desembre del 36, tot i que Ventosa viatjarà sovint, tant l'any 37 com el 38, a la zona franquista. Són entrevistes polítiques i econòmiques. Les impressions que treu en Ventosa d'aquests 3 primers mesos i les 3 primeres entrevistes és que a la zona franquista hi ha un caos absolut, un gran desordre, malen els militars però no saben administrar, diguem, el conjunt de l'administració civil, que tenen uns objectius econòmics i polítics molt confusos, que evidentment hi ha un vehement anticatalanisme en tota la zona nacional i això les pervera molt, i veu que el criden perquè els assessori, sobretot per tenir contactes i relacions internacionals amb els mitjans, sobretot financers i governamentals, per la via econòmica. Necessiten d'ell. I Ventosa aprofitarà per fer-se imprescindible, per tenir influència, a ser possible, i pensant que això li pot servir per tenir força política en el futur règim que hi hagi. Evidentment, això va acompanyat de declaracions clares de total adhesió i de col·laboració desinteressada i de suport econòmic. Penseu que el Cambó, a l'agost del 36, ja dona un ajut de 10.000 lliures esterlines al representant de Franco a París, el Quiñones de León. Perquè us feu una idea, 10.000 lliures esterlines de l'any 36 avui serien uns 5 milions d'euros. Això és un primer ajut. No he localitzat quin ajut dona Ventosa, però jo suposo que deu estar por ahí. Potser una mica menys, però segur que era també una quantitat substancial. Gestions econòmiques que li encarreguen. La primera, entrar en contacte amb bancs francesos, britànics i suïssos
per bloquejar totes les operacions financeres que intenti fer el govern republicà per comprar armes. Per tant, cal boicotejar les operacions que vulgui fer el govern republicà mitjançant crèdits o avals per comprar armes en el mercat internacional. Per tant, contactar amb els banquers més importants per impedir això. Una primera gestió aconsegueix bloquejar unes 550.000 lliures esterlines que més o menys depenien o estaven relacionades a la hisenda republicana que estava en Anglaterra, aconsegueix bloquejar-les. Penseu que mig milió de lliures esterlines avui serien uns 250 milions d'euros. Això aconsegueix bloquejar-los que no puguin ser utilitzades per avalar aquestes compres. Ara bé, l'encàrrec més important és un altre. A la localitat francesa de Mont-de-Marsan hi ha un dipòsit de 75 tonelades d'or del govern republicà que estan com a aval d'un préstec donat molt de temps. Però és or propietat de la República Espanyola. Cal evitar que això es posi a disposició del govern republicà. Penseu que 75 tonelades d'or amb diners d'avui serien uns 4.000 milions d'euros. És el 10% del que tenia el Banc d'Espanya en total. 90% estava a Madrid, però hi havia un 10% a França. Ventosa ha d'intentar evitar que això es posi a disposició del govern republicà, que no sigui lliurat. A més, li encarreguen que faci informes i projectes per qüestions econòmiques i per qüestions també jurídiques. Ventosa crearà un equip d'assessors econòmics i jurídics, dels quals hi hauran economistes bastant coneguts a l'òrbita de la Lliga, Josep Maria Tallada, Miquel Vidal i Guardiola, que era també secretari del Consell de la XADE, o el jurista Josep Maria Trias de Bes, catedràtic de dret internacional i militant de la Lliga, que és el que farà els informes jurídics per declarar il·legal el govern republicà davant de la Cort Suprema de la Haia, etc. Li encarreguen qüestions monetàries, per exemple, si cal emetre o no una pesseta de la zona nacional i com podrà ser valorada a nivell internacionalment, i què fer amb les pessetes republicanes, és a dir, tot el problema de les dues pessetes i les relacions amb les seves divises. Com aconseguir crèdits bancaris per comprar per part del govern franquista, diguem-ne, també armes i donar suport. I, per tant, fer aquest tipus de gestions en les quals se senten molt, molt inexperts, al mateix temps que discuteixen sobre el tipus de model econòmic del futur règim polític. Discussions amb el Joaquim Bau, amb el carceller, si el millor és el model feixista italià, si és el model nazi. Ventosa i Cambó s'inclinen com el més aprofitable al model portuguès, perquè diuen que és el menys intervencionista per part de l'Estat. És evident que el que pretén Ventosa és guanyar prestigi, fer-se necessari per ser influent. Fins i tot, i això en la correspondència amb Cambó ho diuen molt clarament, ell aspira a ser com a mínim ministre d'Hisenda del primer govern que faci Franco durant la guerra i després aspira fins i tot en certs moments a dir jo haig de ser el futur cap de govern del nou règim. És interessant que va també a fer gestions a Berlín, clar, anar al Berlín del 36, a fer gestions amb el govern nazi sobre també problemes de divises i d'or i de crèdits que es poden donar als franquistes, no deixa de tenir una notable rellevància. Una de les gestions més efectives que fa és anar a Gran Bretanya a entrevistar-se amb Reginald MacLean. Reginald MacLean és un prestigiós financer anglès que Ventosa el coneix molt perquè són membres del Consell d'Administració tant de la XADE com de la Sofina. MacLean és en aquell moment el president del Midland Bank, que és un dels bancs més importants,
ha estat director del Banc d'Inglaterra i és antic Lord del Tresor, és a dir, antic ministre d'Hisenda de la Gran Bretanya. Gràcies a les gestions de McLean, Ventosa aconsegueix que tots els bancs de la Gran Bretanya boicotegin qualsevol tipus de finançament al govern republicà. O sigui, una mena de, hi ha un pacte secret dirigit per McLean en què es comprometen els principals governs britànics a boicotejar, a no donar cap mena de facilitats al govern republicà. I això el Ventosa s'ho penja com una important medalla. Ara, la medalla més important serà l'operació de l'or de Montmartre. Ventosa és amic de Pierre Fourier, que és el director del Banc de França, del qual depèn el control d'aquest dipòsit de 75 tonelades d'or. Ventosa aconsegueix que el Banc de França es negui a complir l'ordre del govern francès, del govern Léon Blum, de transferir aquest or a la República Espanyola. Aconsegueix que no es primer ho retarden, després ho bloquegen i després ho denuncien a la justícia. I que sigui la justícia francesa la que digui de qui és aquest or. La qüestió és retardar tot al màxim. La justícia ja intervé, entrat el juliol del 38, i decreta la immobilització. Aquest or no es belluga. En gran indignació del Léon Blum. Acabada la guerra, el 29 de juliol del 39, Ventosa aconsegueix que aquest or torni a l'Espanya de Franco. Ell ha estat l'home clau. Economistes com Ángel Viñas o Pablo Martínez Ceña qualifiquen aquesta operació de la única batalla financiera ganada por Franco durante la Guerra Civil. Gràcies a Ventosa. En la documentació que he trobat en els arxius del Banc d'Espanya es parla molt d'això i es parla en una carta de que Ventosa rep uns honoraris substanciosos per aquesta operació. És difícil saber quins honoraris, però podien ser molt alts. Tenint en compte el volum econòmic d'això, podia ser, avui diria jo, bastants milions d'euros com a comissió per a aquesta gestió. Un tercer tema és el tema de les converses amb Franco en aquests primers mesos de la Guerra Civil sobre Catalunya i els plans polítics de cara al futur. Hi ha una notable preocupació de Ventosa i de la gent de la Lliga per a l'anticatalanisme que predomina a la zona franquista, d'aquí la famosa carta d'adhesió de 126 catalans al govern de Franco, 126 catalans que estan exiliats, sobretot a Itàlia, Bèlgica, França, fan una carta d'adhesió intentant fer veure allò, els catalans estem amb Franco i per tant allò heu d'intentar evitar dir que això és una guerra contra els catalans i contra Catalunya. Ventosa té fins i tot l'atreviment, i això, per això serà broncat per Cambó, d'enviar-li dos informes polítics a Franco sobre què caldria fer. Malauradament, d'aquests informes només he aconseguit resums, mirant en l'arxiu de presidència del govern, on hi ha la carta de Ventosa Franco dient «Le adjunto el plan de los que estuvimos hablando», però només hi ha la carta de junto, el document no hi és. I després, amb el Cambó, fa un resum del document, els punts més importants, però, home, clar, m'hauria agradat, no sé on pot estar, trobar el document famós. És un document que parla de l'organització del govern provisional. Estem, clar, al començament de la guerra i ja es veu que estan a punt d'entrar a Madrid. Tot dependrà de la caiguda de Madrid. Tot i això, el dia de l'entrada a Madrid, s'ho planteja Ventosa, cal organitzar el govern. Ocupem la capital i s'ha de crear un govern, no una junta tècnica de militar. Llavors, com hauria d'actuar aquest govern? Quina estructura hauria de tenir? Quines són les seves prioritats? Des de problemes d'abastament de la ciutat de Madrid fins problemes hissendístics, polítics, etc.
ja parlen del nou règim. Clarament del nou règim. En aquest nou règim, un dels punts és què fer amb Catalunya. Dona tota la impressió de que, clar, estem octubre-novembre del 36, que creuen que si cau Madrid en mans de les tropes franquistes, la guerra s'acaba en 2 mesos. Que després el que han de fer és atacar Catalunya i si cau Catalunya la guerra s'ha acabat. Per tant, que la guerra és curta i que el règim de Franco serà una segona edició de la dictadura de Primo de Rivera, més sanguinària i dura, però políticament igual de feble. I que, per tant, necessitaran dels civils que els immuntem la gestió de l'administració pública i fins i tot la direcció de les grans estratègies. En respecte a Catalunya, parlen de un governador general de Catalunya, que seria evident militar, qui podria ser i què hauria de fer. Suggereixen com noms, diguem-ne, com candidats ideals, el general Mola o el Nicolás Franco, perquè tots dos, segons ells, coneixen Catalunya. L'únic que els preocupa és si hi ha una repressió dura contra la llengua i la cultura catalana. Ja donen per suposat que hi haurà una repressió política duríssima, però aquesta ja és inevitable. Cal intentar salvar la llengua i la cultura. La resta, que facin el que vulguin. Hi ha una sèrie de consideracions sobre el tipus de premsa que hi haurà, el control, la censura, etcètera, etcètera, que no deixa de ser interessant, a part d'il·lusa, també interessant pel seu cinisme. Evidentment, això dura el que dura. A la que veuen que la guerra s'allarga, que no cau Madrid, que la guerra s'allarga, s'entra en una fase diferent. La fase següent, ja de començaments del 37, és l'organització de l'oficina de propaganda a favor de Franco a París. Ja al novembre del 36, en la segona entrevista amb Franco, Franco li suggereix a Ventosa que caldria organitzar propaganda exterior perquè no en tenim. No en tenim ni en sabem i caldria organitzar gestions a veure si vostès es poden encarregar d'organitzar això. Després, el Ventosa, parlant amb el Nicolás Franco, li diu això és un desastre perquè a Salamanca això ho porta el Millán Estrai. Diu, aquell boig, diu, no sap res, no sé què. Diu, vostès muntin una oficina a París, tirin pel seu compte, i no es preocupi que jo intentaré que el Millán Estrai no els emplegui. I per tant, vostès ho munten, ho tiren endavant i jo m'encarrego de neutralitzar el Millán Estrai perquè els hi faria més nosa que servei. Diu, Franco s'ha vist obligat a donar-li un càrrec i no se l'ha corregut un altre càrrec que cap de propaganda. Diu, aquest home no sap res de propaganda i cada vegada que obre la boca és antipropaganda. I per tant, llavors, a partir d'aquí comença totes les gestions. Primer, el discurs sobre quin tipus de propaganda hem de fer. Hi ha un debat molt interessant, les cartes entre Camboy i Ventosa diuen, bueno, hem de fer una propaganda anti, perquè no es pot fer una propaganda pro. És a dir, no es pot fer una propaganda a favor d'una dictadura, d'un règim autoritari. Hem de fer una propaganda contra el que està passant a la zona republicana, contra el terror roig. I, per tant, posar tot l'èmfasi que el que passa a Catalunya és una revolució bolxevic, com heu dit, que el moviment té un caràcter nacional antirevolucionari, el Cambó li assenyala, i que es digui que la guerra civil comença el 16 de febrer del 36 amb la victòria del Front Popular. Que la victòria del Front Popular és l'inici de la guerra civil. És a dir, el discurs ha de començar així. Per tant, la guerra la provoquen els rojos guanyant les eleccions. I que a Catalunya no hi ha un govern autònom. No s'ha de parlar de la Generalitat. A Catalunya hi ha el terror rojo. I per tant, res, ni Generalitat, ni companys, ni res. I que s'ha de fer una campanya cap a l'opinió pública, cap a les masses, diuen ells, no cap als dirigents i les elites.
sinó hem d'arribar a l'opinió pública europea. I sobretot posar èmfasi en això, el terror roig, la persecució religiosa, i per tant ja comencen a insinuar, hauríem de tenir un diari o una revista a partir de París, això ja el 37, el novembre del 36. Ja parlen de que caldria fer també emissions de ràdio, que després serà Ràdio Veritat des de Londres, perdó, des de Roma, que faran el 37. I també proposen que els avions italians que surten de Mallorca per bombardejar llencin fulls de propaganda en català contra el govern de la Generalitat. Això és una de les propostes que jo crec que no es va arribar a fer. No tinc notícia de que es fes això, però és una de les propostes. Jo ja vaig explicar amb el meu llibre L'últim cambó que l'oficina de París es munta a partir de començaments del 37, la porta Joan Estelric, són els que organitzen, creen la revista Occident, que és la revista profranquista més important que hi ha a l'estranger, amb molta diferència, un butlletí d'informació i publiquen tots els llibres famosos sobre la persecució religiosa, sobre els tribunals populars, sobre el cas del País Basc, etcètera. No m'allargo amb això. El que sí és interessant veure més endavant, que l'any 37, després dels fets de maig, quan es constitueix el govern Negrín, hi ha una correspondència entre la Ventosa i Cambó sobre, bueno, això és perillós, perquè això pot significar canviar el sentit de la propaganda. Perquè si el govern Negrín posa ordre i recupera prestigi, i per tant ja no podem parlar del caos revolucionari, sinó haurem de crear un discurs diferent perquè no serem creïbles dient que allò és el caos i és la revolució. I per tant hem de prendre precaucions de si cal modificar el discurs perquè el govern Negrín ens força això. Un altre dels aspectes interessants és les gestions que fa, podríem dir, pels seus interessos més particulars i en concret per la seva gran companyia, la CHADE, la companyia hispano-americana d'electricitat, que és l'elèctrica més important de l'Argentina, de Latinoamèrica, la cinquena del món, que és l'empresa més espanyola més important que a l'estranger, la que dona més divises a la hisenda espanyola i la que dona més dividendos als seus accionistes. Per tant, és una joia. I tota la propietat està a l'estranger. Per tant, la guerra no l'afecta. Però és espanyola. Ailàs, això vol dir, pot ser intervinguda o pel govern republicà o pel Franco. I per tant, la companyia perilla. Què fan? Bueno, enginyeria financera ràpida. A l'agost del 36, de forma clandestina, els dirigents de la CHADE traspassen totes les propietats de la CHADE a una societat holandesa que es diu Fimalaec. Això ho decideix el comitè executiu, 5 persones, Ventosa, Cambó, Heinemann, un suís i un belga. Això no consta ni a les actes de la companyia, perquè és, de fet, gairebé il·legal. El que faran, ja preparant-ho més temps, és que el 9 de novembre del 36 una assemblea extraordinària d'accionistes de la CHADE decideixi vendre totes les propietats de la CHADE a l'Argentina a una companyia argentina que es diu CADE, Companyia Argentina Electricitat, que és d'ells mateixos. És a dir, es traspassen els béns d'una companyia espanyola a una companyia argentina perquè escapi del control de qualsevol dels governs espanyols que hi hagi. El problema és com vendre això en el Franco. És a dir, què li hem d'explicar al Franco d'aquesta operació, de que l'empresa espanyola més important de fora d'Espanya deixa de ser espanyola i s'ha convertit en argentina? Però llavors s'inventen la ficció de que han estat les autoritats argentines que els hi han obligat.
Llavors, com tenen molts contactes i influència i estan acostumats als suborns, subornen a l'intendente de Buenos Aires, l'alcalde, que decreta, que porta amb una velocitat inusitada en el Consejo Deliberantes de Buenos Aires una ordre emplazando a la Chade a convertir-se en empresa argentina o serà incautada immediatament. Cosa insòlita perquè, clar, és l'única empresa estrangera afectada per això, quan la ciutat està farcida d'empreses estrangeres de tot tipus, des dels tramvies fins al metro, fins als ferrocarrils són estrangers. Ara, aquest decret només afecta a la Chade i s'aprova per unanimitat en el Consejo Deliberante, amb la qual cosa el Ventosa ha d'anar Franco i diu els argentins ens obliguen a convertir la companyia en argentina, ens hem negat, tenen fins i tot una carta molt maca dient no, hemos resistido como hemos podido pero no tenemos suficiente fuerza, de todas maneras continuaremos amb les divises i no sé què, la Chade continua com a societat de cartera, la Chade és propietària de les accions de la Cade, però els béns són de la Cade. Ja. Això més o menys cola, s'ho creuen més o menys, a les autoritats franquistes de la zona nacional, l'Amado s'ho traga, també el Joaquim Bau, en canvi no s'ho empassen els falangistes. I ja a finals del 36 hi ha un pamflet falangista publicat a Burgos acusant a los oligarcas de la Chade que han vendido la compañía en los momentos que la España nacional necesita más sus recursos, estos solo miran por sus negocios y han traicionado la causa nacional, i foten la llista de tot el Consell d'Administració traïdora a la pàtria. Amb la qual cosa s'alimenta molt la imatge del Ventosa com home que mira sobretot pels seus interessos. Aquest serà un dels elements, no crec que sigui l'únic, però un dels elements que implicarà la seva pèrdua d'influència a partir de l'any 37. Clar, Ventosa, jo no sé si era molt il·lus o què, però tenia grans aspiracions. Cambó l'alimentava. Hi ha una carta de Cambó de l'estiu del 37 dient bueno, tu seràs el futur ministre d'Hisenda i d'allà et guanyaràs prou prestigi per ser el cap de govern. Això ho tenen segur. Això a mitjans del 37. Ara, cal actuar amb prudència. Per exemple, el Ventosa prepara un article parlant de la futura restauració de la monarquia. Com diu? Hi haurà un règim provisional i hauríem d'anar a la monarquia. El Cambó, de cap manera, això és imprudent i inoportú. Un article a favor de la restauració de la monarquia ens crearia més enemics. Frase textual del Cambó, cal actuar amb habilitat. Si callem, és possible tenir una bona situació després de la victòria. Per tant, de moment, mutis i a la gàbia, callats i no dir res sobre el que pretenem. El que passa és que a partir de la primavera del 37, sobretot amb l'arribada del Serrano Súñer a Salamanca, que és el que organitza tota la desplaça el Nicolás Franco i organitza sobretot l'administració i el partit, la fusió de falangistes i carlins, i és el que l'home que té el cervell clar, la influència de Ventosa comença a minvar. Quan es formi el primer govern Franco, el gener del 38, el Ministeri d'Hisenda serà per Andrés Amado, l'home en el qual han tingut això, però no pel Ventosa. Segon diu el Ventosa, a mi m'han vetat bàsicament el Serrano Súñer i els falangistes. I el Franco no m'ha defensat i l'Amado s'ha apuntat perquè li va perfecte ser ministre. I llavors és quan comencen a donar-se això ja a principis del 38, bueno, aquests el que pretenen és fer un règim nou, totalitari, exclusivista, que serà ferotgement anticatalà, que ho portarà la línia més dura i els més conciliadors serem marginats.
el Ventosa diu textualment: Franco només vol adhesions incondicionals a la seva causa i ningú que tingui idees pròpies. Llavors es troben d'aquesta forma progressivament marginats. Acabo. És evident que es pot dir que eren innocents, il·lusos. També hem de tenir present que el 36 no és el 38. És a dir, a l'octubre-novembre del 36, si cau Madrid en mans de les tropes franquistes, tots els observadors internacionals, militars i polítics, deien que la guerra durava 3 mesos. Perquè tenia la capital, serien reconeguts i marxarien cap a Barcelona, i si cau Barcelona la guerra s'ha acabat allò abans de mitjans del 37. I per tant la idea que tenen ells, que això, que la guerra serà curta, que el règim és un règim de militarots i bèsties però inexperts políticament, i que hauran de recórrer a ells, que són els que saben. I per tant arribarem a pactar el caràcter del nou règim. Clar, això no es produeix. Podien començar a donar-se amb temps de que això no funcionaria, que la línia dura s'imposava, per exemple, com ha dit l'Arnau, quan el Franco refusa totalment la intervenció de la Creu Roja Internacional per fer una evacuació general de població no combatent, que ho accepta el govern de la Generalitat, però Franco o Burgos ho nega. Els de la Lliga estan ficats en aquesta negociació, i quan veuen que el Franco diu de cap manera que de la seva zona no surt ningú, diu, bueno, aquest va pel seu compte i no el podem controlar. I per tant, aquesta política prudent de no insistir, de no donar consells polítics al final, de callar i de creure que encara són imprescindibles, són necessàries, a poc es fa desfent. La guerra es fa llarga, Franco troba substitutius, el més important, Joan Marc. Cal explicar que Joan Marc es converteix en el gran banquer. Ventosa ha començat la feina, però qui l'acaba és el Joan Marc. El Joan Marc aconsegueix 3 milions de lliures esterlines d'avals pel Franco. 3 milions de lliures esterlines dels anys 30 era una fortuna impressionant. Allò, dotzenes de milers de milions d'euros. És el gran banquer. Per això després el Franco li regalarà la Fecsa. És a dir, tot té un preu. Però ja no el necessita. I la França, clar, el Marc té un banc a Anglaterra, que és seu, i té or. També no 75 tonelades, però suficientment or com per donar emprèstits al govern britànic durant la Segona Guerra Mundial. O sigui, el cas del Marc és excepcional. Per tant, ja no necessita el Franco, el Ventosa i companyia. I evidentment es troben el 39 a l'acabar la guerra amb una situació difícil. No saben quin és el seu lloc. Evidentment han guanyat la guerra, evidentment en recuperen el seu patrimoni i el seu poder econòmic. Ara, políticament, no solament no poden actuar com a gent de la Lliga, perquè el catalanisme, per molt de dretes que sigui, està absolutament prohibit, sinó que dins del nou règim són mal vistos, a no ser que facin com el Valls i Taverner, i ja veuríem si arribàvem molt lluny. El Ventosa estava massa marcat. El Ventosa s'implicarà en les combinacions monàrquiques, sobretot entre el 43 i el 48, serà dels procuradors en Cortes que signa la carta famosa demanant la restauració de la monarquia, el Franco el cessarà com procurador en Cortes i el retirarà el passaport, vol el fot molt perquè és un home que viatja molt per tot el món i que li fotin el passaport no li fa cap mena de gràcia, però després es veu implicat, i amb això ja acabo, en l'última història, que és la liquidació de la Xade espanyola pel règim de Franco. El Ventosa es veu implicat en unes operacions precisament contra Joan Marc,
amb motiu de la Barcelona Attraction, de la canadenca, el mateix holding internacional, la Sofina, era l'amo de la Xade, de la Cade i de la Barcelona Attraction. I el Ventosa està al mig en les operacions d'evitar que el Marc se'n facin a la Barcelona Attraction. En aquestes operacions, i això ho he explicat en un llibre que ara surt, el Marc va a carregar-se la Xade amb convivència claríssima als Suances, que fa una preciosa intervenció a les Corts Espanyoles el 12 de desembre del 46, el mateix dia que les Nacions Unides condenen el règim de Franco per feixista. El Suances fa un discurs a les Cortes Espanyoles franquistes dient que la Xade responde a propósitos anti-espanyoles i que està inspirada per los exiliados republicanos rencorosos. Amb la qual cosa el Ventosa es queda de pedra. Que la seva companyia estigui allò vendida a los propósitos anti-espanyols significa que van per ells. I la Xade del Ventosa i del Cambó acaba d'una manera absolutament sorprenent. És dissolta dues vegades i les dues il·legalment. La dissol el Consell de Ministres franquista per un decret de Suances l'any 47, quan un Consell de Ministres no pot dissoldre una societat anònima. Una societat anònima la dissolen o els seus accionistes o un jutge, mai el poder executiu. I després els accionistes estrangers de la Xade, reunits al Luxemburg, tornen a dissoldre la companyia. Una companyia espanyola no pot dissoldre's en l'estranger, s'ha de dissoldre a territori nacional de la companyia. Per tant, dos fets il·legals acaben això i Ventosa implicat pel mig, investigat per una comissió d'investigació franquista i posat a la llista negra d'estraperlistes i d'homes que fan negocis bruts. Per tant, la història del Ventosa al final acaba, podríem dir, d'aquesta forma. No per fortuna, però per influència política. Bé, tenim poc temps, però si hi hagués alguna pregunta que algú de vostès pogués fer, doncs podríem parlar, ja que les exposicions han molt clares, però aquí no sé jo quin aquí, el tema de la paraula. Aquí el vulgui exercir. Jo el que voldria comentar és alguna cosa del que han dit els que m'han precedit, que ha estat molt interessant. Alguns afegits, per exemple, el que ha dit l'Arnau, sobre el tema de salvaments. S'ha de parlar també de que hi havia comitès revolucionaris que venien vides, és a dir, que posaven preu. Jo tinc constància documental de diversos casos pagats pel Cambó. El fulanito de tal ens ha costat 10.000 francs, el no sé quants, tants milers. El Cambó utilitzava un capità de vaixell francès per portar els diners que el passaven al Marcelí Moreta, i el Marcelí Moreta era l'home de la Lliga que negociava amb els comitès revolucionaris salvant diferents persones. Val a dir que alguns dels que beneficiaven d'això no era gent de tercera fila, allò, el revolucionari del poble, el dirigent de la CNT, sinó fins i tot gent d'una certa alçada. Per exemple, un dels caps dels tribunals populars, fins i tot diputat, l'Àngel Sant Blancat, surt a les cartes que jo tinc com home que rep diners per impedir que hi hagin sentències de mort i per salvar gent. Per tant, fan negocis en vida dels altres. I l'Àngel Sant Blancat després es va exiliar i fins i tot té una certa fama com a intel·lectual i polític, però la documentació que jo tinc, que fins i tot diu no el denunciem perquè ens és útil, perquè com a mínim ens ven la gent. Si el denunciem públicament s'acabarà i llavors pelarà tots. Per tant, tenen dubtes sobre si el denuncien internacionalment o no. I
I després, una altra cosa, el Cirera Voltà. El Cirera Voltà el va salvar un dirigent de la FAI de Sabadell, que li devia ajudes, i l'amaga a casa seva. Fins i tot aquest dirigent de la FAI se'n va a casa del Cirera Voltà, abans que arribin les patrulles, a buidar la caixa forta de tots els diners, les divises i els valors que hi ha, i els treu. L'endemà, aquest cap de la FAI, amb tota una patrulla, es presenta a regirar la caixa del Cirera, que no troben ni el Cirera ni res. I aquest el porten al seu cotxe a un vaixell. I això és explicat pel Cirera mateix. Per tant, hi ha històries de molta mena, i fins i tot alguns d'aquests que es deuen favors i la gent deu favors, i alguns d'ells ho salven d'aquesta manera. Simplement eren alguns. Històries d'aquestes n'hi ha moltes. De que alguns dels exiliats van servir després com a personal polític del primer franquisme. Indubtablement, això no hi ha cap dubte. Però també, i això no sabia, alguns d'aquests exiliats que van fugir de la Lliga, per exemple, al tornar, varen ser depurats, que és el cas dels de Badal. Els de Badal van marxar per cotxe cap a França, després van a Gènova, etc. Però al retornar, la Badal, Ramon de Badal i de Vinyals, no sé si l'oncle ha vingut. També. Expedients de responsabilitat. Són depurats. Responsabilitats polítiques. Responsabilitats polítiques. I suposo que aquest cas és el poc que jo conec, perquè, en fi, tenia una relació personal amb aquesta gent, devia ser el cas també d'altra gent de la Lliga, que no els hi va sortir bé ni una cosa ni l'altra. Sí, totalment d'acord. Sobretot els alts dirigents de la Lliga són els que es veuen més afectats, perquè són les persones públiques que representaven el partit del 36 i que després, quan tornen, això en Borja de Riquet em sembla que en l'últim cambó ja hi feia esment, que realment són gent que actuen clarament a favor de Franco i posen tots els mitjans i després esperen aquestes recompenses que finalment no arriben. Però per la gran massa d'exiliats del 36, no s'esperen tampoc ser governador civil. El que aconsegueixen és llocs a l'alcaldia, regidories, delegacions de Falange. Hi ha força senadors a Corts, però esclar, les Corts, durant el franquisme, i ara també, són relativament importants, però tampoc tant. De manera que, sí, aquells que el 36 es coneixia que eren molt catalanistes i que tenien aquest component, després el règim se n'ocuparà i hauran de passar l'anonimat, perquè pràcticament, políticament, estan morts. Alguns es van avançar, com el Valls, no? Que havia passat el mateix que la Badal. No, però el Valls és, jo crec que és un cas excepcional, perquè escriure-ho... No, bueno, el Valls abans de la guerra ja havia fet, diguem-ne, tot un discurs anti-Prat de la Riba, dient que el nacionalisme del Prat era un error. Això el 34. És a dir, és d'aquells que ja estan rectificant, ens hem passat de nacionalistes. Hem de tornar a un regionalisme ben entendit, etc. Això hi ha uns quants pronois de la Lliga, sobre el més clar és el Valls, però hi ha 3 o 4 que escriuen dient estem dividint les dretes espanyoles per culpa nostra. I per tant, és com el seu discurs, el 36, ja ho deia jo, que això acabaria malament. Però jo crec que és bastant excepcional escriure-ho. Altres ho podien pensar i s'ho callaven, i molts altres el que feien és, bueno, hem salvat la pell i... Alguns d'aquests, com el cas de la Badal, el Pau Guerrero, sí, jugaran la carta del Juan de Borbón. Sí, com el Ventoso. El Ventoso. La reunien, el Santís, el Nadal, tots aquests, i que jo hi era dient, vagis a l'altra punta del despatx, que hi havia reunió. Parlo dels anys 60 molts, perquè la Badal mor al 70. Sí, el 70. Per tant,
parlo del 66. Però això ja eren conspiracions de saló. De prendre el té. No, agitadors borbònics. No, a veure, el Joan Garriga volia preguntar. És clar, mentre hi ha molts processos comercials que podem treballar i saber les malvestats certes o no de la gent republicana, tot això és una documentació que s'hi pot treballar encara, perquè es van obrint els arxius bé. Per l'altra banda, clar, pel que es va escoltant aquí amb vosaltres, si no hi ha la possibilitat de treballar la correspondència, aquesta gent dretana és molt difícil. La gent que s'escapa, sembla que és un cas que es va fer una novel·la, però esclar, la gent dretana, o la gent d'opcions d'ordre, esclar, com els podem anar treballant? Aquesta aposta que fem... Han de deixar memòries. Les memòries. I encara que hi ha cartes. Sí. Però ara, a través dels correus i tot això, serà difícil. Bueno, això és el gran drama dels historiadors. Jo no deixaré de fer mai història, allò dels anys 50 cap enrere, perquè no ens queda res. Però... la correspondència, la gent tenia, per sort, per nosaltres, els historiadors, molt acostum d'escriure cartes. Sí. I copiar les seves, a vegades, també. I guardar còpia de la que enviaven. Sí. I durant la guerra s'escrivia molt. Tota aquesta gent que se'n van a l'Espanya Nacional estan en contacte amb l'Espanya Republicana via França. Els guies porten a la gent cap a França i de tornada porten les cartes cap a les famílies que es queden. De manera que el contacte és irregular, doncs s'escriuen molt, sí. Una pregunta per l'Albau. Sí. Has esmentat un llibre del consulat francès? Sí. Que relaciona... Sí, tots els que van sortir amb vaixells francesos. Sí, està a la Biblioteca de Catalunya, diria que és, a la Pompeu també, i de tant en tant en circula algun per internet a preus bastant elevats. Una de les obres de Socorro, del Consolado de França, sí, i és el llistat de totes les persones, els fills no, allò, Manuel no sé què, e hijos, dos, publicat el 39, no va circular, va ser d'allò d'homenatge, de regal, i per exemple es va lliurar al Vaticà bastants exemplars. Jo només volia precisar dues coses i ja us deixo marxar. Si la Generalitat col·labora amb la sortida de tota aquesta gent, el govern republicà, quan arriba a Barcelona, a finals del 37, investiga i expulsa molts diplomàtics. El govern republicà no és tan laxa i expulsa, investiga i empresona alguns. I després, el Borja ha dit una cosa que no havia dit. La Creu Roja Internacional negocia amb la Generalitat i negocia amb Franco una evacuació massiva de tots els no combatents de les dues zones. Companys decideix que sí, el govern del País Basc també, i Franco diu que no pensa... Franco i el govern republicà diuen que no pensen signar cap tractat internacional amb un govern o governs regionals com són la Generalitat o el govern basc, perquè no volen donar carta d'actor internacional a la Generalitat. I quan des de Ginebra, està el Ric i uns quants joves que estan col·laborant amb ell van a Burgos i diuen bueno, d'això què passa? Franco i els seus emissaris diuen no en sabem res. Quan el Vaticà pressiona diuen no en sabem res i al final diuen no pensem fer cap mena d'intercanvi si hi ha la signatura del president de la Generalitat pel mig. I això diu el mateix Franco que Largo Caballero. Per tant, tenen la mateixa posició. No volen facilitar l'evacuació de milers i milers de persones.